Clinòmics, que va ser un projecte que va durar 3 anys, que veient ara les dimensions d'aquest, era un projecte d'unes dimensions petitones, perquè era 3 territoris, érem només 8 socis, però que va servir molt per entrar al territori, per treballar amb els sectors agrícola, pesquer, el sector turístic, el sector forestal, el sector ramader, per començar a treballar i a veure les necessitats que hi havia en temes d'adaptació al canvi climàtic en la seva activitat econòmica. Les van treballar amb meses de governança, espais de governança, on tots els diferents actors es posaven d'acord i debatien i feien propostes, i tot això ha anat generant un coneixement, un caldo de cultiu, deixeu-me que ho digui així, en els territoris, amb l'interès de seguir treballant amb els temes d'adaptació, amb seguir treballant sobretot amb l'execució. El Clinòmics ens va donar molt coneixement, vam tenir informació sobre les vulnerabilitats en aquests sectors i en els territoris amb què treballàvem, i això ens permet que aquest nou projecte sigui molt més ambiciós i sigui bàsicament per actuar, no tant per coneixement, que també n'hi haurà evidentment, però del que es tracta és sobretot d'invertir en el territori, invertir en accions d'adaptació al canvi climàtic i en traslladar aquest coneixement, de manera que els diferents actors i participants del projecte tinguin les eines suficients o el coneixement suficient com per poder implementar accions, poder executar accions en els seus àmbits de treball. Sí, la passes. Aquí veieu una mica, us deia que el Clinòmics era de tres territoris només, que en el seu moment eren la Reserva de la Biosfera, la Comarca de l'Alt Penedès i a Terres de l'Ebre, el Consorci de Polítiques Ambientals de Terres de l'Ebre. Ara, com veieu, s'amplia a 19 territoris més. I aquesta seria la distribució. Tenim territoris de diferents característiques, més agrícoles, més boscosos, del litoral, d'interior, de muntanya, de la plana agrícola, o sigui, tenim aquesta diversitat. En principi, d'entrada, cobrim el 60% del territori de Catalunya. L'ambició del projecte és arribar al 75% de tot el territori de Catalunya implementant accions d'adaptació al canvi climàtic. Aquí seria una mica el partenariat. Us he comentat també que el Clinòmics eren 8 socis, ara hem passat a 24 socis, més 2 que tenim associats. Les característiques i les dimensions d'aquest projecte ens han fet construir, o al revés, o el partenariat que hem construït ens permet assolir tots els objectius que tenim, perquè cobrim diferents àmbits de coneixement. I llavors tenim, per una banda, les administracions locals, les 4 diputacions, tenim el Consell Comarcal de l'Alt Penedès i tenim el Consorci de Polítiques Ambientals de Terres de l'Ebre per actuar en l'àmbit local. Després tenim agents de coneixement, us deia que és una pota interessant i molt important del projecte. Llavors tenim diferents centres de recerca o entitats, organismes i l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic. No els anomeno tots, després aquesta transparència, aquesta presentació us la podem fer arribar i per tant ja tindreu els noms, però si són 24, doncs ja veieu que són molts. No? Però també tenim la part de tot el sector, de tots els socis que farien la part social i econòmica. Val? I aquí tenim sindicats, els sindicats majoritaris, tenim la Unió de Pagesos, tenim una corredoria d'assegurances, tenim la Cambra de Comerç, bueno, tenim diferents entitats i després tenim els grups d'acció local, els grups de desenvolupament rural, en tenim 7 dels que formen part de tots els, bueno, dels que hi ha a Catalunya, que aquests són els que treballaran directament en el territori. I llavors, la següent. Els objectius que, bueno, evidentment, l'objectiu principal del projecte és el d'augmentar la resiliència en els territoris que us he comentat i en els sectors que ja hem comentat enfront dels riscos del canvi climàtic, no? Dels impactes del canvi climàtic. Evidentment, ho treballem tot això, per això estan les diputacions al darrere també, des de la implicació de l'administració local. I llavors, el que més important, penso jo, és una mica el remarcar que és un projecte d'acció, val? Amb el que anirem és a treballar i, per tant, impulsarem, buscarem mobilització de fons, recursos tècnics, recursos econòmics, perquè es puguin implementar accions en el territori. El projecte en preveu 76, però la nostra ambició, també amb la mobilització aquesta de fons complementaris, seria arribar fins a unes 1.000 accions al territori de Catalunya. Tot això
amb la implicació, o sigui, és un projecte que, com us deia, hi han els espais aquests de governança, els espais aquests on posarem en contacte els diferents sectors, els diferents interessos, fins i tot, de manera que trobem un consens, fem una proposta d'accions lligades al que necessita el territori i al que necessiten cada un dels actors per avançar amb l'adaptació. I llavors crearem aquests espais de governança i amb la implicació això, i oferint, ja em repeteixo una mica, ja ho sé, però penso que és interessant, oferint realment el suport i la informació i el coneixement suficient perquè cada un dels actors, dels agents que participin, tinguin les eines suficients per ells anar veient quines són les accions que poden anar implementant en els seus àmbits d'acció. I llavors ja farem l'última. Aquesta estava prevista passar-la després, però així ja ho fem i que seria els compromisos finals, no? per posar xifres al projecte, i seria això, o sigui, començant pel mig, insisteixo, l'acció és un projecte d'acció, 76 accions demostratives que s'intentarà replicar-les a altres territoris, també volem arribar a fora de l'àmbit de Catalunya, més la mobilització de fons suficients per arribar a les 1.000 accions, amb la implicació de tots els actors, amb la creació d'aquests 19 espais que li diem Living Labs, així com a terme genèric i perquè era un terme com modern i que Europa s'utilitzava bastant i per poder guanyar, ho hem de dir, el projecte, doncs vam decidir que posàvem aquest nom, després a cada territori tindrà el nom que es consideri més adequat i més oportú per cada un dels territoris. Però la filosofia és aquesta, l'espai de governança, l'espai per debatre, l'espai per proposar. La intenció és que a través d'aquests 19 Living Labs que crearem s'impliquin 1.800 actors del territori, agents socioeconòmics, actors claus de cada un dels sectors amb el que treballem, per fer-los protagonistes de l'acció. O sigui, la idea és que aquí el projecte recolza, reforça, però els actors, al final, qui ha d'executar les accions és el territori. La part del coneixement, el que us comentava, tindrem coneixement a l'àmbit local, a una escala més local, més detallada, per saber què podem fer, quines són les vulnerabilitats i identificar les prioritats que hem de començar a cada un dels territoris. Després la formació, arribant diferents cursos de formació repartits per tot el territori, arribant també a uns 2.800 agents clau perquè ajudar-los també a apoderar-se per l'acció. I al final doncs, hi hauria això, no? la força aquesta amb la mobilització d'aquests més de 73 milions i amb les accions de networking, també com comentava la Diana, de treballar amb altres projectes que estan desenvolupant-se en aquest moment tant a Catalunya com a la resta de l'estat espanyol per fer xarxa i per impulsar l'adaptació a més territoris i això i la recerca de buscar aquest finançament per l'acció. I jo ho deixaria aquí. I donaria pas al Gabriel perquè faci la presentació de l'Estratègia Catalana d'Adaptació al Canvi Climàtic. Gràcies. Bon dia. Soc Gabriel Borràs, de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic. Ens fa especial il·lusió retrobar amb cares clinòmics, disculpeu aquesta expressió, però retrobar-nos en aquest live integral, la veritat és que és un repte. Agrair moltíssim la feina de la Diputació de Barcelona. I jo no sé si és casualitat o no, però el dia 1 de gener oficialment arrenca el live EcoAdapt 50, no? L'1 de gener del 23, i ailàs, el 17 de gener del 23, després de la tramitació, finalment el Govern de la Generalitat va aprovar la nova Estratègia Catalana d'Adaptació al Canvi Climàtic. Per tant, per què és necessari? Perquè hem nascut al mateix moment. Primera raó, hem nascut al gener del 23. Òbviament, no faré com a l'umbral de que he de venir a parlar del nostre llibre, que és l'Escac 30. El que intentaré és explicar-vos l'Escac 30 i la relació de per què és necessària l'EcoAdapt per desplegar l'Escac 30. Com sabeu, doncs l'escac 30 no arrenca de zero, arrenca d'un escac 20, l'horitzó 2020,
aprovada el novembre del 2012, que tenia aquesta sèrie de conclusions més concloents, valgui la redundància, les àrees més vulnerables del Pirineu i la zona costanera, sobretot el Delta de l'Ebre, on segurament el menor dels problemes que té el Delta de l'Ebre són els impactes del canvi climàtic, tanco el parèntesi. Principal impacte del canvi climàtic, l'increment de la temperatura, l'increment dels valors extrems a les zones de calor, el sistema més vulnerable, la disponibilitat d'aigua, no només per la nostra activitat socioeconòmica, sinó i sobretot pels ecosistemes aquàtics. Recordeu, l'Observatori de Biodiversitat de la Natura a Catalunya, els darrers 25 anys, la reducció de biodiversitat dels ecosistemes aquàtics del nostre país ha estat de més del 50%. I l'any 2012 el sector privat, això de l'adaptació, doncs no entrava en els seus, diguem-ne, algoritmes empresarials i, per tant, era necessària una intervenció pública important. Recordar que, d'acord amb les enquestes que cada any, dos anys, fa l'antic Departament de Medi Ambient, actual Secretaria d'Acció Climàtica, hi ha una forta preocupació en la societat catalana pel que fa relació al canvi climàtic. De fet, se situa en tercer lloc. En primer lloc és la contaminació atmosfèrica, el segon els residus, el tercer el canvi climàtic. Un 86% de les persones consultades va afirmar estar molt o força preocupat pel canvi climàtic, distingint per gènere el 90% de les dones i el 81% dels homes, i quasi el 100% de les persones enquestades considera que és força urgent o molt urgent actuar-hi. Diferència bàsica fonamental entre l'ESCAC 20 aprovada el 2012 i l'ESCAC 30 aprovada el gener del 23. L'aprovació el juliol del 2017 de la llei 16/2017 de l'1 d'agost del canvi climàtic, que té un article específic sobre el marc estratègic de referència d'adaptació, és a dir, l'estratègia catalana d'adaptació al canvi climàtic, on estableix que aquest marc estratègic ha de fer una avaluació dels impactes d'acord amb l'estat del coneixement, una identificació dels sistemes naturals, dels territoris i dels sectors socioeconòmics més vulnerables i una proposta de les mesures d'adaptació necessàries per reduir la vulnerabilitat. I això, que és l'ESCAC 30, s'ha de desenvolupar, s'ha de desplegar a través de mesures i accions des dels departaments de la Generalitat, òbviament amb la participació dels ens locals i dels altres actors implicats. Quin és l'objectiu estratègic de l'ESCAC 30? Millorar l'adaptació al canvi climàtic i reduir-ne la vulnerabilitat. I això com ho planteja l'ESCAC? Ho planteja a través d'una sèrie d'objectius sectorials, objectius operatius sectorials, que a la vegada es despleguen en un conjunt de mesures d'adaptació per cada sistema natural, àmbit socioeconòmic i territori. Òbviament, l'ESCAC 30 de l'aprenentatge de més de 10 anys de fer polítiques públiques d'adaptació i del coneixement que hem adquirit. Coneixement, i aquí hem posat tres exemples, i un d'ells, òbviament, com no podria ser d'una altra manera, és el Clinòmics. Per exemple, amb la Guia per la Resiliència Local, l'Observatori Pirinenc del Canvi Climàtic o el Life MEDAC que vam coordinar des de l'oficina. Però Life Clinomics no només és esmentat a la pàgina 23 de la memòria de l'ESCAC, també surt a la pàgina 114 com a una bona pràctica d'adaptació a la creació d'una incubadora per a la cria d'ostra al Delta de l'Ebre, a la pàgina 115 amb la creació de l'Observatori de la Sequera a les Terres de l'Ebre i a la pàgina 122 com a bona pràctica gràcies a la Guia del Món del Treball davant el repte del canvi climàtic en el sector de la salut. Per tant, Clinòmics ens ha servit per obtenir un coneixement que ens ha permès plantejar l'ESCAC 30. Aquest ha estat el procés d'aprovació. Vam començar el 2018 i s'ha acabat aprovant el gener del 23. Visca l'eficiència. Vam fer un procés de participació en absència de l'òrgan de participació en les polítiques públiques climàtiques, que és la taula social del canvi climàtic, que finalment es constitueix demà passat dijous 2 de febrer, és a dir, arrenca l'AIFE Quadap, s'aprova l'ESCAC 30 i a més es constitueix la taula social del canvi climàtic, on estan representats tots els actors interessats en el canvi climàtic a Catalunya,
Hi ha 79 vocalies que representen els diferents àmbits socioeconòmics del país. Com que no hi havia taula social del canvi climàtic, per fer les 30 vam fer un procés de participació entre el setembre del 20 i el març del 21, per tant, tot telemàtic, i pivotar a l'entorn de tres eixos de debat. Aigua, aliments i boscos, EQUADAP50, aigua, aliments i boscos, infraestructures, i EQUADAP50, agenda urbana i agenda rural. Contingut de l'estratègia, una memòria i tres annexes. Hi ha un document executiu de 30 pàgines, no ho dic perquè... Quin és l'enfocament? Això és radicalment important. La conservació i la millora de la biodiversitat ha d'esdevenir una de les eines més efectives per ajudar a esmorteir els impactes del canvi climàtic. Això no ho diu ni l'oficina, ni la Generalitat, ni les CAC30. Això ho diuen el panell interdepartamental de canvi climàtic i el panell interdepartamental de la biodiversitat. Afirma, reafirma, requereix als estats que plantegin conjuntament les polítiques d'adaptació i de conservació i millora de la biodiversitat. Per tant, aquest enfoc fa que el plantejament estructural de les CAC30, la consecució dels objectius operatius dels àmbits socioeconòmics i dels territoris està jerarquitzada a la prevalència i l'assoliment dels objectius operatius dels sistemes naturals. Aquest enfocament té conseqüències i és que els esforços de reducció de la vulnerabilitat van de la mà de l'estratègia del patrimoni natural, d'Es Natura, de l'aigua, del pla de gestió del districte Conca Fluvial de Catalunya, dels boscos, de la política forestal, dels ecosistemes marins i, en conseqüència, de l'àmbit econòmic pertanyent al sector primari, l'agricultura, la ramaderia, la gestió forestal i la pesca. Ailàs, casualitat, aquests sectors són objecte de l'AIF EQUADAP 50. Quins són els àmbits que analitza les CAC30? Sistemes naturals, aigua, biodiversitat, boscos, ecosistemes marins i pesca, l'àmbit social i econòmic, agricultura i ramaderia, assegurança i sector financer, energia, indústria, mobilitat, riscos naturals, recerca, salut, turisme, urbanisme i habitatge, i l'àmbit territorial, a diferència dels CAC20, hem distingit en tres territoris, muntanya, litoral i interior. Muntanya, Pirineu, litoral, és obvi, ho teniu aquí. Interior, tot el que no és ni muntanya ni litoral. Ah, i això què és? El 94% de la superfície del país. 64% superfície forestal i 30% superfície agrícola. Per tant, tots els àmbits que analitza l'AFECODAP han estat tractats a l'ESCAC i analitzada la seva vulnerabilitat a partir de la proposta que fa l'IPCC al 5è informe del 2014. Aquí us he posat l'exemple, per exemple, dels territoris d'interior. D'aquest 60% abraça EQUADAP 50, majoritàriament la majoria de territoris són territoris d'interior. Aquí veieu l'anàlisi a partir dels perills climàtics, els impactes, l'exposició, la vulnerabilitat i el risc. Risc. El risc és alt. És impossible assolir un país resilient si no hi ha una simbiosi de benefici mutu i col·laborador entre l'interior i el litoral. Podrem tenir ciutats extremadament intel·ligents, podrem tenir un Mataró amb emissions zero, podrem tenir una Barcelona amb emissions zero, Tarragona amb emissions zero, transport públic, però l'aigua i els aliments venen d'un territori que no està en el litoral majoritàriament perquè ja ens hem encarregat de formigonar-lo durant els darrers 150 anys. Ergo, aquests aliments, aquesta aigua, són d'això que n'anomenem serveis ecosistèmics i, per tant, no hi ha una relació de compromís o difícilment incrementarem la nostra resiliència. A l'estratègia, a diferència de l'anterior estratègia també, s'incorpora la vulnerabilitat social i territorial com a aspectes transversals en la priorització del desplegament de les mesures. Per què? Perquè els impactes del canvi climàtic afecten de forma diferent a les persones en funció de la seva localització geogràfica, de les seves condicions socials i també del gènere. Per primera vegada incorporem l'anàlisi de la vulnerabilitat social amb la incorporació de la perspectiva de gènere. Bé, doncs, establert l'objectiu estratègic, hi ha 76 objectius operatius
i un total de 312 mesures, d'acord amb aquest repartiment. Aquí tenim un exemple d'objectiu operatiu pels ecosistemes marins i pesca, per l'agricultura i la ramaderia, natural. Per tant, les ELACs han de ser capaces de transformar aquests objectius operatius amb unes mesures i unes accions d'acord amb el marc estratègic de les CAC30. Fixeu-vos, per exemple, en l'objectiu operatiu de finances i assegurances, afavorir acords de col·laboració entre l'administració pública i els diferents agents implicats en el sistema financer i el sector de les assegurances per impulsar mesures d'adaptació en els àmbits i sectors més vulnerables. L'IFQ-ADAP 50. Altres mesures lligades amb l'IFQ-ADAP 50. Impulsar i reforçar les relacions entre les universitats, els centres de recerca i l'empresa, i entre les universitats, els centres de recerca i els ens locals, amb actuacions com la creació d'espais de trobada físics i virtuals, i d'un teixit d'agents que l'afavoreixin per tal de facilitar l'accés al coneixement acadèmic, tècnic i de la recerca en aquests àmbits. Per cert, fa dues setmanes ha sortit les bases reguladores de la convocatòria per recerca en canvi climàtic dels centres de recerca i universitats públiques de Catalunya, feta conjuntament entre el Departament d'Acció Climàtica i la Direcció General de Recerca. Està dotada fins a 7 milions d'euros. Ho dic perquè aquí hi ha representants dels centres de recerca, doncs, si no estan al cas, és una bona oportunitat per seguir ampliant el coneixement en canvi climàtic al nostre país. Impulsar la creació d'espais on estiguin representats els actors del territori, les administracions, els centres de recerca tecnològics, amb l'objectiu d'acordar les mesures d'adaptació que calen prendre i gestionar els possibles conflictes que sorgeixin. Les antigues METACs, actuals Living Labs. Hòstia, això del... L'aprenentatge continua. Sí. Estructurar espais permanents de participació per àmbits territorials. Reforçar la coordinació entre les administracions i els espais de participació per acordar prioritats d'adaptació comunes i evitar la mala adaptació. Segurament amb aquests espais de col·laboració hi haurà desacords. Apartem els desacords i anem pels acords i tirem les mesures necessàries per concretar aquests acords. Un altre exemple, impulsar el canvi cap a un model de turisme més sostenible, impulsar actuacions de coeficiència energètica, d'estalvi d'aigua, d'implantació d'energies renovables a instal·lacions turístiques. En muntanya, facilitar i ordenar el retorn de l'agricultura als territoris de muntanya, promoure una gestió intel·ligent del sòl forestal, facilitar la incorporació de nous residents al sector agrícola, ramader i forestal, incrementar el valor afegit dels productes agrícoles, ramaders i forestals que es produeixen als territoris de muntanya. Ja estic acabant. A les CAC 30, igual que vam fer amb les CAC 20, i quan hi havia les CAC 20 no hi havia llei de canvi climàtic, però ho vam fer voluntàriament. Ara que hi ha llei, ho hem de fer, a més, de voluntàriament, obligatòriament. Hem de passar comptes, hem de rendir comptes de si totes les accions que es desplegaran a través de l'AFQ-ADAP 50 i d'altres instruments de planificació sectorial del govern de la Generalitat i dels governs locals realment estan assolint l'objectiu pel qual hem fet l'estratègia, que és ser menys vulnerables als impactes del canvi climàtic. I, per tant, tenim el compromís de publicar una avaluació, un informe d'avaluació i seguiment de les CAC 30 el 2026 i el 2031, presentant-la, evidentment, a la taula social del canvi climàtic. I l'últim, finançament. Les CAC recull inputs de finançament europeu, de finançament espanyol i de finançament català. El finançament europeu, programa LIFE. Finançament espanyol està allà. Finançament català, el Fons Climàtic, mecanisme de finançament que crea la llei 16/2017, del qual tots en som copartícies, perquè qui més qui menys és propietari, titular, o d'una motocicleta, o d'una furgoneta comercial, o d'un turisme, impost de diòxid, d'emissions de diòxid de carboni, i naturalment els pressupostos de la Generalitat. I perdó. Fons Climàtic. Importantíssim, molt important, radicalment important. És el més important de tot el que he dit fins ara. La setmana passada ha sortit les bases reguladores de la convocatòria adreçada a ens locals per fer accions de mitigació i adaptació al canvi climàtic pel període 2023-2024, dotada amb 40 milions d'euros.
Se'n tornarà a fer un altre 2025-2026 per 40 milions d'euros més. Aquests 80 milions surten del fons climàtic. Ho dic perquè en aquest finançament complementari sapigueu que ja existeix una palanca de finançament complementari que és aquesta ordre de subvenció. Per tant, entenem que és una molt bona mesura d'impulsar les accions d'adaptació en el marc del Life EcoAdapt 50. Vull dir que tots aquells que tingueu al cap, representants d'ens locals, consells comarcals, mancomunitats, consorcis, etc., que tingueu al cap fer algunes actuacions en mitigació i en adaptació, si us plau, llegiu-vos ja les bases de la convocatòria perquè en breu trobarem la primera, les bases reguladores, perquè en breu trobarem la primera convocatòria, si podem, aquest mes de març, i la segona convocatòria el mes d'abril. Això és tot. Moltes gràcies.